La llegenda de Sant Jordi i d'altres. Diu la llegenda que fa molt i molt de temps a un poble que li diuen Montblanc va passar una història terrible. Per allà a prop hi passejava un drac. Un drac ferotge i afamat. Tenia una gana que se volia menjar tot el que hi vivia allà. La gent se va assustar molt, però varen pensar que entre tots havien de trobar una solució. No podia ser que aquell drac se menjés a tota la gent del poble. Pensant, varen decidir que li donarien un animal cada dia. Mentrestant, el drac no estaria tan afamat, perquè varen provar de donar-li les seves verdures i això no servia de res. El drac seguia estant ben afamat. Primer de tot, li varen donar un pollet. Però així, dia darrere dia, pollet darrere pollet i gallina i darrere gallina. El drac encara tenia gana. Passaven dies i setmanes. Li varen donar els porquets, tots els menets de les granges. Fins i tot li varen donar vaques. I aquell drac encara seguia afamat. La gent ja estava desesperada. No sabien què havien de fer. Ja no tenien més animals per oferir-li a aquell drac. I varen decidir que ara tocava a les persones. Ningú volia que se menjés a cap veïnat seu. I varen pensar que el més just seria fer un sorteig. Tots els habitants d'aquell poble, veïnats i veïnades, varen posar el seu nom dins una bossa. I allà es va treure un paperet. I quan tothom estava reunit, varen treure aquell paper i li va tocar a la princesa. La gent no se'n podia venir. Li havia tocat a la princesa. Però ella, valenta, ho va assumir. Va dir, a mi m'ha tocat i jo sóc un habitant com un altre. Així que jo m'aniré cap a la cova perquè el drac no ataqui el poble. Ella estava un poc assustada perquè aquell drac feia molta por. Era gran i poderós. Però no n'hi va quedar d'altra. Així havia tocat. Caminaràs cap a la cova del drac, perquè el drac no s'acostàs en el poble. La princesa, ben trista, caminava cap a la cova i amb això que va sentir unes potades, però unes potades que venien a les totes, ben escapat. Quan se va girar cap enrere, just a la boca del drac, va veure un cavaller. En la seva llança va pegar bot i va ferir a la llengua del drac. Va quedar clavada la llengua i d'allà varen sortir gotes de sang. Gotes de sang que quan varen pegar en terra va sortir un roser amb unes flors vermelles com mai havíem vist. La princesa va escriure tantes i tantes cartes en el príncep que va fer un llibre amb totes elles. I així va ser quan la gent del poble de Montblanc va poder viure tranquil·la. I cada any recorden aquella feta. I és per això que en el dia de Sant Jordi se regalen roses i llibres.
I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'hi haurà quedat. I ara aquí, un final diferent. Sí, som en el sorteig. La gent del poble va decidir fer un sorteig. Ja no tenien animals, bon no recordeu. I li va tocar a la princesa. Aquell vespre, la princesa va començar a caminar cap a la cova. Amb un silenci absolut. Volia veure què hi passava allà de dins. Tenia molt de coratge. I va partir ella tota sola a les fosques. I la seva gran sorpresa va ser que quan va guaitar dins la cova va veure tots els animals que li havien donat en el drac. Eren tots vius. No se'n podia venir. El drac dormia a una vorera. Estava atorrat. La princesa, ben alerta, no despertar-lo, va veure que tots els animals estaven bé i els va demanar que fessin molt de silenci. Ella tenia una idea. Va pensar que li podria contar un conte. La princesa era una gran lectora. Li encantava llegir llibres d'aquests que tenen tantes lletres. Llibres d'en Cervantes i d'en Shakespeare, que eren uns escriptors molt coneguts. Ella se va col·locar a un lloc tranquil·leta, prop de l'orella del drac, i li va començar a llegir una de les històries que més li agradava. El drac, a poc, va obrir un ull i ben tranquil se va girar cap a la princesa i d'aquell ull li va sortir una llàgrima. Ell li va contar que tot això ho feia perquè se sentia molt tot sol. Ell de fora de la cova era fort i valent, però el que cercava era companyia. La princesa va sortir corrent sos i se va trobar el cavaller i li va dir: «Ves en el poble i di-los ara mateix que el drac no fa por». La gent no se'n podia venir. Cavaller se'n va anar al poble i a partir d'aquest dia varen decidir que cada habitant de Montblanc pujàs cada dia a contar un conte, una història, una llegenda en aquell drac. I així va ser com tots els veïnats del poble varen fer companyia en aquell drac. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'hi haurà quedat. I ara, un altre final diferent. És el dia de les votacions. D'aquell sorteig que havien de triar a quina persona s'havia de menjar el drac. Bon recordar? Mira, tots els noms són dins la bossa. I en gran sorpresa de tots els veïnats de Montblanc surt el nom de Sant Jordi. El cavaller. Al cavaller li toca anar a la cova del drac i que el se mengi per aturar aquella fera enfamada. Caminaràs cap a dalt de la muntanya. La gent del poble va quedar ben trista. Però de gran sorpresa va aparèixer una bruixeta petita que amb la seva màgia va aconseguir que aquell foc que va sortir de la boca del drac es convertís en roses. La màgia de la bruixeta va fer que cada vegada que aquell drac l'anava, aquell foc pudent i calent, sortís una rosa que anava volant fins a baix en el poble.
I així va ser. Com els habitants i veïnats. Cada any varen celebrar aquest dia que el drac deixà de treure foc i va treure roses. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'hi haurà quedat.